Mireu, aquesta és la casa d'en Pere. Aquesta és la cuina de la casa d'en Pere. Aquest és el formatge que hi ha a la cuina de la casa d'en Pere. Aquesta és la rata que es menja el formatge que hi ha a la cuina de la casa d'en Pere. Aquest és el gat que caça la rata que es menja el formatge que hi ha a la cuina de la casa d'en Pere. Aquest és el gos que empaita el gat, que caça la rata, que es menja el formatge que hi ha a la cuina de la casa d'en Pere. I aquest és en Pere, que lliga el gos, que empaita el gat, que caça la rata, que es menja el formatge que hi ha a la cuina de la casa d'en Pere. Molt bé, tranquil. Va, som-hi. Bup, bup. Molt bé, així es belluga la cua. Molt bé, molt bé. Aparé, aparé. Bup, bup. Bup, bup.